I l'aprovació turística està canviant per molt de la Covid-19. La World Travel Market a Londres ja ha anunciat que es farà de manera virtual, així com la International Luxury Travel Market de Cannes. En el cas de Formentera, el fet de no viatjar ha comportat un estalvi que s'ha reinvertit en altres formes de promoció turística, com ara campanyes publicitàries o canals de divulgació. A més, la virtualitat ofereix avantatges pels qui no tenen gaire sous per promoció, ja que no es tracta de qui té l'estat més gran, sinó que tothom té el mateix espai, en aquest cas de manera virtual, en línia, i la manera de fer és molt més efectiva. El que es fa és una agenda, que li diuen, com sempre, anglès, matchmaking, és a dir, que realment jo mostro interès en una agenda de viatges i si aquest agent de viatges té interès en mi, ja com a destí, com a Formentera, doncs llavors ens reunim. Si no, no perd el temps ell ni nosaltres. Llavors realment és molt més efectiu anar a cita prèvia, cada 15 minuts, 20 minuts, mitja hora, depenent del format de la fira,